El centre cívic El Rieral ha quedat petit en l'acte de commemoració dels 20 anys dels incendis i els aiguats de 1994 a Bigues i Riells. Un símptoma que aquests dos fets que van marcar la població segueixen interessant. La inauguració d'una exposició fotogràfica s'ha fet coincidir amb una xerrada del naturalista Martí Boada i del meteoròleg Eloi Cordomí, que ha analitzat els factors ambientals de l'incendi del 4 de juliol i de l'aiguat del 10 d'octubre. No és una situació extraordinària el que va passar, però sí que van coincidir una sèrie de factors que van fer que passessin aquests fenòmens, sobretot en el tema de les riuades. Les pluges aquí a Bigues i Riells, per exemple, no van ser extraordinàries, van caure una seixantena de litres, i en canvi sí que van ser molt més abundants a les capçaleres. I en el cas dels incendis, el que va passar sobretot és que va haver una simultaneïtat de molts incendis a tot Catalunya el mateix dia. En els boscos mediterranis el foc forma part de l'ecosistema, però l'acció humana ha fet canviar els incendis. Altra cosa és la intensitat amb què els patim ara. Llavors, la capacitat de resposta d'aquests boscos és molt menor i, per tant, és un problema molt important. L'altra cosa que tampoc no havia passat mai és que hem fet cases, hem construït, hem urbanitzat dintre del bosc. L'acte també ha servit per fer un homenatge a tota la gent voluntària que va participar en aquests dos desastres naturals. I això va fer que la gent ho donés tot, no anés a dormir, deixés la feina, posés tots els vehicles, totes les màquines, i a partir d'aquí el voluntariat en el poble ha sigut diferent, perquè diuen d'estar organitzats i ens hem d'estar units perquè el dia que passi alguna cosa criden a files i tothom respon. Els dos fets es troben documentats en una exposició que s'ha fet gràcies a les sessions de fotos i vídeos que han fet els veïns del municipi i que s'incorporaran ara a l'arxiu. Entre elles hi ha la col·lecció fotogràfica Agònics, d'imatges fetes en un camp d'oliveres. El que em van transmetre en aquell moment va ser precisament això, l'agonia davant del foc. Les exposicions es podran visitar fins al 24 de gener. L'acte s'ha tancat amb la projecció del reportatge 1994 entre el foc i l'aigua, produït per BOTV i l'Ajuntament de Bigues i Riells.